Sempre vaig tenir por. Dels meus germans, que ja em pagaven de petita. El meu pare, que no m'apallissava, però cridava molt i em feia molta por. De tota manera, va ser la meva mare la que em va fer marxar de casa per anar a treballar quan tenia 11 anys. Vaig passar un any sense veure els meus pares. De primer estava ressentida amb la mare, però després, quan tornava a casa, eren els meus germans els qui m'apallissaven. Aleshores vaig pensar que valia més que no hi tornés. Sempre havia tingut problemes des de que vaig néixer. Érem 10. Jo era la gran de les noies. Quan era petita em feien anar a treballar fora, a ple sol, a recollir excrements del bestiar. Després em van enviar a treballar amb la meva germana. De problemes n'he tingut sempre i encara no s'han acabat. A les cases on servia no sempre era igual. La primera vegada vaig treballar a casa d'una dona que em posava un cartró a terra per dormir a la cuina. M'amenaçava, no podia parar de treballar i, si no, em picava amb un bastó. Al principi tot el que cobrava s'ho quedaven els meus pares. Quan em vaig anar fent gran vaig anar comprenent coses. Canviava de feina per aconseguir millors condicions i al final ja guanyava 300 dirhams a la setmana. N'enviava 200 als meus pares i me'n quedava 100. Així em podia comprar coses com les altres noies.